Les oficines de l'entitat bancària BBVA d'Esparreguera no va ben empaperades com a protesta. L'entitat, que no és cap joia de qualitat, ja ha estat empaperada aquí a Esparreguera en diverses ocasions abans. La PAT, la plataforma d'afectats per la hipoteca, ja els ha visitat en altres ocasions per fer palès davant l'opinió pública el seu enuig sobre la seva política hipotecària. Així ens la vam trobar aquest dissabte 2 de desembre del 2017.